Hola, em dic Clara, sóc monitora i m'ha portat a fer el curs de monitora totes les experiències viscudes anteriorment com a monitora d'esplai i també com a alumna. Principalment del curs que vaig fer a Cardedeu, amb la Fundació Pere Tarrés, m'emporto tots els companys, els monitors també, que ens van ensenyar molts valors i n'hi ha que no m'oblidaré mai. Com a monitora crec que som un referent cap a l'infant i jove i per tant sempre té un impacte, normalment és positiu, aportar nosaltres el granet de sorra a dins la societat i que els infants i joves doncs, ho rebin i correctament és sempre un avanç. Com un futur proper em veig ser monitora amb titulació, principalment, i treballant de directora de lleure, la veritat és que m'agrada molt organitzar. Doncs jo et convido a venir perquè és un món únic, nou, que segurament t'agradi i no tinc cap dubte que t'emportaràs aprenentatge i gent que de veritat val la pena. Soc monitora i soc participació.